Doncs sí, els usuaris d'Alexa, d'aquest servei de veu d'Amazon, tindran continguts en català gràcies a l'aportació que farà TV3 i Catalunya Ràdio, i això permetrà doncs, que la portada de Mònica Terribas, l'últim butlletí de Catalunya Informació, el Telenotícies Vespre i la previsió del temps estiguin disponibles en català en aquest servei de veu d'Amazon, que el que pretén és normalitzar la presència del català amb aquesta eina, que cada cop tindrà més creixement i que és un tipus de prestació en la que els mitjans de comunicació tenim més futur i més recorregut per davant, i en la que des dels mitjans públics hem d'intentar que hi hagi contingut en català, de rigor, de qualitat, i que faci doncs, que els usuaris de Catalunya o d'arreu del món, però que vulguin consultar notícies i serveis en català, doncs, tinguin aquests continguts. Sí, una mica la idea és que des dels mitjans públics hem de ser motor d'innovació, hem de ser una mica una referència i fer com a sector públic aquest paper de tirar del carro, i ho hem fet aquesta temporada amb el podcast a Spotify, i ara ho fem amb Alexa, i la idea és fer-ho amb totes les plataformes que puguem. El nostre objectiu és que cada cop més gent ens consumeixi i ens consulti a les nostres webs i a les nostres aplicacions, però com a mitjans públics tenim l'obligació d'afavorir que la presència del català i per tant que el domini lingüístic propi estigui representat i hi hagin continguts en totes les plataformes externes que vagin apareixent i que siguin rellevants, no? I es tracta una mica d'això, no? De no canibalitzar el nostre entorn, les nostres plataformes, però de fer tot el possible perquè el català tingui aquesta presència.